Vais a anar a un amic meu que és biòleg, però l'agrada molt la ornitologia, a mi també. I van anar aquí a Puigperola, a la part aquella de Sant Cugat, a la part a un mirador que d'Aus, que hi ha. Ah, sí? I resulta que sempre anaven amb una càmera d'aquestes. Bueno, ell té una d'aquestes, una Kodak, però similar a aquesta, també digital. I l'altre dia va venir en un telescòpic I li enfoquen, li fiquen la càmera. Tu agrandes la imatge i on saps que allà la cantonada, que és un número d'aquest del rellotge, i lo tens aquí. Sembla que està al costat. Què has de passar cap allà? Sí, hem deixat un... Sí, perquè ara mateix està gravat. Ah, per aquí. No, un